Per tant, hi ha una voluntat clara d'aquest govern de cedir davant de la població estrangera i de renunciar a la pròpia llengua. D'alguna manera, la pròpia administració està impedint que els nouvinguts aprenguin la nostra llengua, facilitant-los tota mena d'informació amb d'altres idiomes. I, per tant... Quan estem parlant d'un servei sanitari, per exemple, no troba bé que tothom pugui entendre, i si hi ha persones nouvingudes que només parlen en àrab o només coneixen l'àrab, que hi hagi el cartell en català i en àrab per poder tenir un servei assistencial de qualitat? Jo, si me'n vaig al Marroc, segur que no trobaré un prospecte en català a cap hospital marroquí. Per tant, em sembla que tots hem de defensar allò que és nostre i que tots hem de... Però segurament no hi ha tanta població catalana al Marroc com marroquí. Independentment, encara que hi fos, segur que no s'adaptarien, perquè la majoria d'estats del món prioritzen la seva cultura per damunt de la cultura dels estrangers, menys a Catalunya, on tenim aquesta consciència d'esclau, que sembla que haguem de renunciar permanentment a la nostra identitat